Una altra cosa que en Jordi aprofita per fer ara és un arròs d'acompanyament. Ha de ser molt glutinós, del que es fa servir per al sushi. La presentació final ens permetrà veure que no es tracta d'una comparació casual. L'arròs no és un cereal autòcton de Hawaii. Arriba amb la immigració xinesa de meitat del segle XIX, que n'introdueix les primeres plantacions als antics aiguamolls de Waikiki. La indústria de l'arròs es va desenvolupar a diferents indrets de l'arxipèlag fins als anys 60, quan va fer fallida per l'abaratiment de les importacions. Actualment, la major part d'aquelles terres humides es fan servir pel cultiu del taro, un tubercle del qual parlarem més endavant. Cada uns 15 minutets. Consistència sushi. Perfecte. Ja en coneixem la història, però què és en realitat l'espam? La llauna porta un preparat d'espatlla i pernil de porc que donarien nom a la marca en forma d'acrònim. I tot i això, val a dir que la seva textura indefinida ha propiciat tota mena d'especulacions sobre la procedència del contingut. En realitat va ser l'invent d'una fàbrica de Minnesota fundada a finals del segle XIX. Als anys 20 s'atribueix el mèrit d'haver estat la primera de comercialitzar pernil dolç. El 1937 s'hi comença a produir l'espam. En 20 anys ja havien venut més de 1.000 milions de llaunes, sobretot durant la Segona Guerra Mundial, en què va formar part de la dieta dels soldats nord-americans. Així és com va arribar a Hawaii. S'hi va quedar, però, gràcies a una altra cultura. I com que formava part del racionament dels soldats, doncs, els japonesos d'allà, que coneixien l'omusubi, que és un dels productes típics del Japó, doncs van reconvertir una mica aquell omusubi, que és una bola d'arròs, envoltada d'algues, amb l'espam, posant-li com a llesca a baix i convertint-lo en l'espam musubi. De fet, en comptes de fer servir oli, en Jordi passa l'espam per la paella amb salsa de soja, seguint els costums d'elaboració d'aquest popular snack, que a part de l'arròs porta unes làmines d'alga nori. Bueno, ja està, Si no, es comença a cremar. El que fa ara en Jordi és un mos que els hawaians solen fer a migdia. L'arròs amb espam també es pren per esmorzar i es pot trobar a les cadenes de menjar ràpid. Les algues, com en determinats onigiri i sushi, seran l'embolcall. Es remullen perquè es puguin enganxar bé. L'arròs es compacta amb l'ajut d'un motlle. Com que no en tenia d'altre, en Jordi n'aprofita un de fet a mida. Amb la mateixa llauna, si la retalles per aquí i li elimines la part de baix, aconsegueixes el motlle. Directament amb el motlle et servirà per posar l'arròs. Posem el motlle i fins a dalt. Depenent de la gana que tinguis, hi poses més o menys arròs. Aquesta seria la versió bàsica de l'espam musubi, que a Hawaii es pot completar de diverses maneres. Hi ha qui condimenta l'arròs amb furikake, un preparat de llavors, herbes i peix sec, takuan, que és el rave japonès marinat, i fins i tot un ou ferrat que molta gent posa entre l'arròs i l'espam.